pressupost municipal pel 2020, que presenta el govern municipal, és una previsió d'ingressos de 4.072.937,76 i unes despeses de 4.072.619,48. Per tant, un superàvit de 318,28 euros. Aquesta proposta de pressupost està detallada, molt detallada, amb 58 partides d'ingressos i amb 117 partides de despeses, i aquesta proposta es va enviar el 2 de gener, és a dir, fa 14 dies, a tots els regidors i regidora de l'oposició, per tant, perquè poguessin doncs, tenir-ho amb el màxim de temps possible, i ha estat fruit d'un doncs, treball intens per part de tot el govern municipal. Ja he passat la paraula a la Mònica Fernández, que explicarà una part del pressupost, a la Mireia Núñez de Prado i al Jordi Burquerque, que explicaran entre els tres aquesta proposta de pressupost que hem treballat des de l'equip de govern. Per tant, endavant, Mònica. Bona nit. Comentar que l'objectiu principal del pressupost és continuar garantint i millorar tots els serveis públics municipals. Hem mantingut la despesa del capítol 1 i hem fet un augment de la despesa del capítol 2. També cal dir que és un pressupost ambiciós, ja que hi ha un increment de les inversions a realitzar. Pel que fa als ingressos, contemplem una baixada d'un 2,5% de l'IBI, mesura aprovada en el ple municipal, i també preveiem un increment en la recaptació d'aquells impostos i taxes que estan relacionades amb noves construccions i les seves transmissions, com pot ser la plusvàlua. A dintre dels ingressos, a part del POSC i de la caixa de crèdit de la Diputació, també hi ha previst l'ingrés corresponent a la venda de dues parcel·les municipals. El capítol 1 no s'ha incrementat i el capítol d'inversions hem previst un import total de 475.922 euros i pel seu detall li passo la paraula al regidor, al primer tinent d'alcalde, el Jordi Albuquerque. Com deia la Mònica, el capítol 6 i el capítol de les inversions, que creiem que era, bueno, que era coses necessàries per al municipi, i com ha dit, és un pressupost ambiciós, perquè creiem que ens hem d'adaptar moltes coses i millorar-les, i per això doncs, la suma total, com ha dit la Mònica, és de 475.000 euros, 222. Aquests diners, que ara ens hem doncs sortien aquests 475.000 euros, venen d'una junta casa que tenim de la Diputació, després també tindrem el tema de les parcel·les, com ha dit la Mònica, i després també doncs, a través d'una part a través del curs. Ara detallaré una mica aquestes inversions que hem cregut que eren prioritàries en el mandat del 2020, però en el mandat, aquest mandat del govern d'Esquerra i Vall doncs, hi ha altres coses que hi ha desenvolupat els anys propers, però ens centrem en el 2020, en totes les coses que creiem que s'han de millorar de manera més urgent. En aquestes inversions hi ha la contractació de diferents projectes i estudis, com és el carril bici entre Vallès i Vilanova. Aquest govern municipal creu que, diu, que ha arribat el moment de poder unir Vallès i Vilanova a través d'un carril bici. Per aquesta raó ens vam reunir amb el govern municipal de Vilanova i bueno, hem començat ja a treballar amb aquest tema i abans de poder-ho, que s'ha de ser una realitat, doncs, vam necessitar aquest projecte, igual que el projecte per a la reforma de la zona esportiva municipal, que va haver una enquesta que va decidir doncs, que feia la taula de reforma, i després també la construcció d'un nou magatzem, doncs una brigada fa anys que vam estar demanant i creiem doncs, que la nostra brigada municipal es mereix un nou magatzem que a part doncs, farà fàcil de la feina de tothom. Tot això doncs, necessita aquests projectes que són cars, no són barats, per poder desenvolupar posteriorment totes aquestes coses que volem fer aquest govern. Després, els altres punts que hi ha, que també ho teníem en el programa de govern entre Esquerra i Vall, és el tema de la cobertura tèxtil a l'escola Tres Pins. Doncs ja sigui, doncs, això és una demanda que ens han arribat a fer pares i mares per poder cobrir, doncs, ja sigui també per temes de pluja, temes de sol, doncs poder cobrir amb un mecanisme, doncs, fer una espècie de porxo a l'escola Tres Pins. Després també hi ha diferents actuacions de que, doncs, que necessita l'escola Bressol. L'escola Bressol ja té quasi bé
20 anys i necessiten doncs, una sèrie de millores doncs, que, amb el dia a dia que han vist doncs, que s'han detectat i es van elaborar diferents tipus d'actuacions a l'escola Bressol. També tenim previst com a inversions l'adquisició de nous equips de ràdio, també doncs, el que havia fins a la ràdio municipal doncs, era doncs, programari doncs, antic i doncs, necessitàvem actualitzar, i més amb el tema de la tecnologia que va tot molt ràpid, doncs, també creiem que ens hem d'adequar amb això. Una cosa que també s'ha portat a ple i hem discutit diverses vegades, que és l'execució de forma conjunta entre l'Ajuntament de Cultura i la Vall Romanes pel tema del Pati del Castell de Sant Miquel, que això es farà de manera proporcional amb els habitants entre Montornès i Vall Romanes, i que el tema doncs, bueno, doncs ja està a marxa i ja hi ha trobades entre els diferents governs. Una de les coses principals que també depèn d'aquest govern municipal i que per això vam fer l'enquesta és, com hem dit abans, la millora dels accessos a les piscines municipals. Estem parlant d'accessos ja sobretot per adequar-nos també, que volem tenir-ho tot ja previst de cara a la nova reforma en tema de que puguin accedir també doncs, gent que doncs, encara vagin cadira de rodes, cotxets, això és per una banda, creiem que s'ha d'adequar i està normativa i això ara no ho estem complint i per això ho volem complir. Teníem un temps encara per fer-ho, no és que estiguem fora de llei. I després l'altre punt doncs, creiem que també s'ha de millorar doncs, el sistema d'entrada de la piscina i també tenim previst doncs, el tema de la compra d'un torn per així doncs, funcionar de millor, creiem d'una millor manera entrades i sortides del nostre govern, de la nostra piscina municipal. També volem fer adequacions a l'enllumenat públic, que són necessàries. Després també hi ha el tema que hem comentat aquí diverses vegades a ple, que és el tema de la substitució i millora de la xarxa de subministrament d'aigua potable. Tothom sap, jo crec, en aquest plenari, doncs, diferents problemes que hem tingut amb les canonades en aquest municipi, creiem que doncs, no s'han d'adequar i doncs, aquí també tenim una ajuda del POS per poder desenvolupar tot això. I per últim, dos temes més que també crec que eren molt importants, que és l'adquisició de nous contenidors. Creiem que aquest govern creu que s'ha de millorar tot el tema de recollida de residus i per això doncs, portem conversions al tema de nous contenidors i també doncs, així com el tancament de l'espai on s'ubiquen a partir d'ara, doncs, ja que hi ha algunes escenes i crec que queda tot doncs, a vegades una mica brut, doncs es farà com, per exemple, a l'Ella tenen doncs, diferents sistemes on queda tot recollit i no passarà res, bueno, algunes imatges com han passat durant aquests últims anys, alguns tancats. I després, per últim, implementació de més càmeres de seguretat. Com sabeu, ja hem fet una part de càmeres de seguretat, que és el tema de videovigilància i lectura de matrícules, però també hi ha una segona part que estem desenvolupant ara, que és el tema de noves càmeres de seguretat a la comissaria de la Seu de la Guàrdia Municipal, que això ens ho ha demanat la nostra Guàrdia Municipal, i després també creiem que, això junt amb el punt anterior, que diem que hem d'evitar diferents comportaments incívics que estem tenint a Vallromanes amb el tema de la brossa, dels contenidors, sobretot de dos jocs molt clars, que és sota les Merles i és el Can Rabassa, l'Avinguda de Sant Ramon, carrer Sant Ramon, on hi ha comportaments incívics on la gent doncs, deixa de tot i creiem que això doncs, no podem seguir permetent tot aquest tipus de deixadesa, de brutícia i de comportament incívic. Per intentar combatre tot això, el que farem és dos sistemes de càmeres, amb un sistema també que és bastant nou, on aquests dos sistemes de càmeres, quan hi hagi una persona que porti ja, doncs, per exemple, doncs, un barrelàs o coses que no pertoquen, directament aquest sistema detecta i avisa la Guàrdia Municipal que aquesta persona amb aquesta hora queda gravada que ha deixat allà doncs, coses que no tocaven. I això a partir del mes que ve en principi també ja estarà instal·lat i en funcionament. Aquestes són les inversions d'aquest 2020. Passo la paraula a Mons de Prado per acabar de tancar el pressupost. Bueno, el tema del pressupost, justament, bona nit, amb el tema de la plantilla, que també a l'aprovar pressupost aprovem el tema de la plantilla, llavors jo us volia comentar bàsicament les modificacions. En quant a Moni ho ha dit, que en quant al capítol 1 no varia el pressupost, es manté, però sí que hi ha alguns canvis. Els principals canvis són que en el OA hem passat de dues persones a una persona, val? Estem redistribuint una mica els recursos,
pensem que tenim present que la relació d'administració cada vegada és més telemàtica, doncs hem considerat que podíem optimitzar aquí un lloc de treball i en canvi ens feien falta altres llocs i per tant havíem d'equilibrar. Es va crear la plaça d'oficial de primera de la brigada, que ja vam parlar el dia d'octubre. El tècnic d'intervenció que tenim està en excel·lència, ha acabat una excel·lència durant 2 anys i això ho cobrirem amb una gestoria externa, val, que formaria part del capítol 2. I després creem 3 places de caràcter tècnic a temps parcial, val? Són unes hores de setmana, de medi ambient, que ho convidem amb un tècnic del Consell Comarcal, un dinamitzador juvenil, que també vindrà per una empresa externa, i un equip d'ocupació, que encara hem de veure com vinguem. Tot això que comporta és una modificació de la relació de llocs de treball que teníem a l'octubre, i bueno, al final la relació de llocs de treball és un document viu, no? Perquè va tot, no? S'ha d'anar modificant en funció de les necessitats. Molt bé. Doncs un cop explicat el pressupost, passaríem a les paraules dels dos grups municipals. Hi ha alguna paraula? Sí? Senyor Carrillo? Sí, li recordo que segons el ROM disposa de 5 minuts la primera intervenció i després una segona de 2 minuts. Desitjo que, ja que li agrada molt marcar el ROM últimament, també te'l marqui a vostè mateix, a tot el consistori. A tothom. A tothom, per igual. A mi m'agradaria dir que aquest pressupost municipal, que és de 4 milions d'euros, a mi em sorprèn molt que vostès facin un resum tan resum quan hi ha tantes coses que explicar. Està clar que en 5 minuts és impossible explicar-ho per part meva, vosaltres si ho voleu fer, no ho voleu fer, però bueno, la nostra obligació és intentar defensar el perquè sí i el perquè no a l'abstenció de la nostra postura. Jo trobo a faltar també a vegades que vostè, el senyor alcalde, anys enrere comptava amb l'oposició per preparar els pressupostos, per demanar idees, propostes. Això ja fa temps que es va perdre, l'any passat ho va fer d'amagades amb el seu soci actual i és una cosa que queda una mica ja... pues, lleixa, no?, en aquest sentit, però bueno, és una manera de fer que té vostè aquest talent que té últimament. Bé, per una part sí que s'ha de dir que s'ha d'agrair que el pressupost s'hagi passat i facilitat amb més temps del normal, aquest esborrany que vam passar, tot i que el totxo gran va passar el dilluns, però s'agraeix molt el resum, que és el que més importa realment, s'hagi passat amb anterioritat. Bé, estem parlant d'un pressupost de 4 milions, quan normalment són de 3,7, 3,5 milions, on més del 40% va destinat al personal des de baix que es va començar a incrementar. Avui s'ha parlat que s'ha prescindit d'un personal de l'OAC, en aquest cas de l'OAC. A mi sorprèn perquè a l'OAC, a l'oficina de registre, hi ha una gran feinada d'allà baix, però molt gran, i estan dient que tot es farà tot telemàticament, però les trucades no són telemàtiques. La recepció de moltes queixes no són telemàtiques, la feina que hi ha no és telemàtica. Per nosaltres, prescindir d'una persona en aquest registre, com és aquest cas, i s'ha demostrat que en aquest sistema d'entrada en la qual s'atén a tots els usuaris, reduir-ho, per mi és un fallo bastant important, per mi, per al grup, molt important. Vostès han disposat que no es prescindeix més, bueno, ja veurem què passa amb el temps. Es parla d'un dinamitzador juvenil. En tenim actualment una jornada completa, que l'any passat va passar de mitja jornada a jornada completa. Ara una altra, però exterior. El pressupost, parlem d'uns impostos directes i indirectes contra els ciutadans de més de 2,7 milions d'euros. De la part de l'Estat, bé, més de mig milió d'euros i de la Generalitat, aproximadament 200 mil euros. Bé, he de dir que dintre de les propostes que hi ha en aquest pressupost, aproximadament, hem detectat, no, que hi s'agraeix, hi ha propostes de gent de bé romanes en aquest pressupost municipal, s'agraeix, no?, com els contenidors, les piscines, les càmeres, etc. I s'agraeix bastant això. No veiem cap partida per adequar instal·lacions com diu, bueno, nosaltres vam demanar fa temps al juliol, vam parlar amb vostè, senyor alcalde, i vam demanar que els municipals tinguessin un espai propi per poder treballar.
i vostè va dir que sí que es tindria. No sé on estan previstos, perquè no els hem vist els pressupostos. A la pista coberta, que està feta una pena, jo no sé on està la previsió de la despesa per actuar aquesta instal·lació, que és lliscant, perillosa, columnes desprotegides, les cistelles sense xarxes, trencades, un estat lamentable de la instal·lació i sense les línies marcades, és lamentable com està actualment la pista. En aquest pressupost municipal, a més, els sous dels càrrecs públics de l'alcalde i de l'alcalde augmenten més d'un 100%, en referència a l'any anterior. I recordem que el juny-juliol van aprovar el nou sou d'alcalde i tinent d'alcalde. Bueno, van pujar el sou de l'alcalde i van crear el nou sou del tinent d'alcalde. Dels 300.000 euros de l'escola de Bressol, previstos de despesa, ja hi ha d'haver volat presentar una moció fa uns anys enrere, uns dos anys, el 2018, on va demanar que es demanessin els retorns de les subvencions que pertoca donar a la Generalitat, que és la seva competència. Aquí trobem una altra vegada que es tornen a marcar, els 300.000 euros. Jo vull preguntar on estan les reclamacions a la Generalitat en aquest sentit. I com és possible que l'Ibai, que ha hagut a favor d'aquella moció, encara estigui aquí aprovant avui aquest tema, els 300.000 euros que ha de gastar dels diners públics de Vallromanes quan hi pertoca la Generalitat. Seguint tenim una despesa d'uns 300.000 euros de recollida de residus. Encara es preveuen. O sigui, no sé quin milloren al dia d'avui. El mal estat de les carreteres de la via pública de Vallromanes. Hi ha un risc constant, com a Can Rabassa i com a altres carrers de Vallromanes. Què es pensa fer amb aquest any? A nivell de reparar carrers en mal estat, perquè n'hi ha molts, i no només en llocs concrets. A part de Can Rabassa, que està fet una merda, amb perdó d'expressió, però és un perill, un risc total per a les persones. És molt perillós el que està passant. A mi m'agradaria que expliquessin els 22.000 euros dels contracomptes. Quants contracomptes pensen fer i què es pensa fer? La taxa turística de càmping hotels, de quina quantitat estem parlant i quina es destinarà i en què es destinarà. L'IBI baixa el 2,5%, però va haver una revisió cadastral. Els fanals que es té pensat a fer una adequació de la llum pública. Què es pensa fer amb aquests diners? Il·luminar altres carrers? La poca intensitat? Què? Sobre el tema de les mesures de seguretat viària, què es pensa fer? Previsions d'ingressos a construccions, quines? Concretament, quines? Vaig situant, si no ho diu. El carril bici pertany, o sigui, on es va posar el carril bici, que són carreteres de la Diputació de la Generalitat, això ho ha de costejar la Diputació de la Generalitat. I aquí vostè està marcant 95.000 euros per fer uns projectes que es van pagar nosaltres. La Guàrdia Municipal es va crear fa res la nova seu municipal. Es va preveure 30.000, va passar 50.000 i calen noves mesures i no estan posades aquí. Les tornades d'aigua. Hi ha moltes avaries, esperem que d'una vegada això s'arregli. El castell de Sant Miquel, que són 10.000 euros. O sigui, nosaltres hem de pagar una cosa que és una propietat privada, amb una concessió, i que la gent de Can Corbera està pagant ara mateix unes obres per accedir al castell de Sant Miquel i què aporta l'Ajuntament a favor de Can Corbera, en aquest sentit. O sigui, hem de pagar al poble Castell Sant Miquel, per toqui, nosaltres ja les obria una cosa que no era a favor, però bueno. El centre de dia, noves inversions, el mobiliari. Ingressos de Vilanova, a què es refereixen aquests ingressos? On està previst l'ingrés de les caques de podes? No les sabíem veure, en aquest sentit. L'ingrés que ha d'haver-hi per les compres de les caques de podes. Bé, ja estic acabant, eh? Sí, clar. Acabi perquè porta 7 minuts i en 5. Sobre el transport interurbà del bus, que està previst el mateix que l'any passat, són 28.000 euros, no sé la que era, és el mateix bus de sempre, si no hi ha previst encara el de Montmeló o encara estem esperant. Està el parquing de camions, 2.500 euros anuals, estem pagant un espai privat, un 2.500 euros anuals, i de la neteja de via pública, jo pregunto que si estem pagant tants impostos i tenim un pressupost tan inflat, perquè a part es venen dues parcel·les, que per què es venen dues parcel·les i per què s'ha necessitat tants diners? Perquè clar, hi ha una falta de diners aquí ara mateix. Com és possible que el Vallromanes no estigui net com hauria d'estar? I aquesta és la meva primera intervenció. Molt bé, és el senyor Madaula. Després contestem. No me diu.
pregunta, senyor Madó. Sí. Bueno, en principi vull donar les gràcies pel termini d'entregar-nos el primer informe de memòria de l'alcaldia, amb el qual hem pogut treballar amb més marge de temps. I donar la benvinguda a un pressupost, a una inversió pública important. Però, dit això, el nostre vot no serà afirmatiu en aquest pressupost perquè hi veiem una mica de fum en el pressupost. Sí, m'explico. L'increment del patrimoni, és a dir, l'increment de la despesa i dels ingressos, que és un increment d'un 10% en relació a l'any passat, el pressupost, està basat bàsicament en venda de dues parcel·les. Les parcel·les no es venen habitualment amb molta facilitat. Què passarà si no es venen aquestes dues parcel·les? Perquè estem parlant de 280.000 euros. Si no es venen, aquests ingressos no entraran. S'està parlant d'un increment de plusvàlues i d'impostos de taxes per obres. La construcció no està creixent com... No, tothom està dient que tots els pisos estan van no es venen tant, han baixat les hipoteques, etcètera. I l'increment amb aquest concepte és important. Per tant, veiem que no és un pressupost sòlid, que està basat en molt bones intencions, però no en realitats d'ingressos reals. Per tant, no hi podem donar a favor. Sí. Senyor Consolandós. Nosaltres també votarem no, perquè el capítol 1 ja està molt inflat, ja estava inflat, i si és igual, no ha deixat res el capítol 1. I el segon, capítol d'inversions, no veig reparacions de carreres ni res, no veig que n'hi hagi una estructura per reparació de carreres. O no s'hi puc trobar-ho jo, però està enviant aquí un pressupost de 4 milions d'euros i els carrers no es veuen en una despesa per reparació de carrers i de tot. Ja està? Ja, sí. Molt bé, moltes gràcies. Doncs fem una cosa, responc jo tot el que pugui ràpidament i si em deixo una cosa o voleu afegir alguna altra cosa, doncs em demaneu la paraula i que responeu. Aviam, pel que veia el senyor Carrillo, a veure, m'ha semblat, a tots em sembla, escoltar una gran contradicció, perquè dia a la vegada que es fa un pressupost d'amagades mentre s'agraeix la facilitat d'haver donat tant de temps, 14 dies a l'oposició, i agrair que hi hagin propostes de gent de Vallromanes en aquest pressupost, doncs en què quedem? És un pressupost fet d'amagades o és un pressupost que s'ha presentat a l'oposició en temps i a més inclou propostes de l'oposició? Jo penso que és el segon, i és evident que és així. Pel que fa a l'OAC, a veure, nosaltres si prenem aquesta decisió és perquè, com explicava la regidora de Recursos Humans, doncs veiem una tendència, i no només la tendència, que l'administració electrònica doncs fa que hi hagi menys demandes, menys consultes presencials, sinó que a més podem, amb els recursos humans que tenim, doncs donar suport a l'OAC, i per tant el que estem dient és que no constantment hi hauran dues persones fixes, però que en moments puntuals pot estar reforçat i poden haver-hi dues persones en els moments puntuals que requereixin. Pel que fa a la dinamització juvenil, no ha fet mai jornada sencera. Una altra cosa és que el pressupost preveia la jornada sencera, però no s'ha fet mai, per tant no s'ha gastat mai. Sempre ha fet jornada, mitja jornada, i és el que ara en el pressupost hem ajustat a aquesta mitja jornada. Pel que fa a l'espai propi dels grups municipals, és cert que és una demanda que ve de lluny. També és cert que amb l'edifici actual de l'Ajuntament és molt difícil que puguem habilitar un espai pels grups municipals, i jo el que sí que he dit i continuo dient és que ho hem de treballar, ho hem d'estudiar i hem de veure com ho podem fer. I en els pressupostos de 2020 no tenim previst, però no vol dir que puguem doncs parlar-ne, estudiar possibilitats
perquè el 2021 haurem de fer un altre pressupost i el 2022, etc. Pel que fa a la pista coberta, és evident que la pista coberta, com altres equipaments i altres espais del municipi, necessita millores. Hi ha algunes millores que pot fer perfectament la brigada municipal i d'altres que s'han de comptabilitzar i, per tant, i que poden estar en partides de capítol 2, és a dir, si no és una inversió de fer una nova obra ni, o comprar alguna cosa, sinó reparar un equipament, no cal que vagi inversions, i pot anar en partida ordinària, per exemple, a conservació de via pública. Pel que fa al sou de càrrecs, que veia la partida de càrrecs electes és superior a la de 2019, cert, però és inferior a la de 2018, i això no ho he dit, i a la de 2017, i a la de 2016, i a la de 2015. Per tant, sí que puja respecte a l'anterior, però baixa respecte als anys anteriors. Pel que fa a escola bressol, si finalment, i esperem que sigui així, hi ha pressupost aprovat de la Generalitat de Catalunya, si el Parlament de Catalunya aprova els pressupostos de la Generalitat, doncs el Govern de la Generalitat s'ha compromès a tornar a posar l'aportació a les escoles bressol, no només de la Vallromana, sinó totes les de Catalunya. Per tant, què és el que volem nosaltres? Poder tornar a l'escenari d'abans de les retallades, que era l'escola bressol es finançava en 3/3, un terç pagava l'Ajuntament, un terç les famílies i un terç la Generalitat. I aquest és l'escenari, però dependrà que hi hagi pressupostos de la Generalitat, si no, és impossible. Pel que fa a reparació de carrers, senyor Carrillo, vostè sap perfectament que no pot barrejar Can Rabassa amb la reparació de carrers de la trama urbana de carrers d'urbanitzacions recepcionades, no té res a veure. Com sap vostè, Can Rabassa està pendent d'executar unes obres del projecte d'urbanització i que aprofito per dir que recentment hem senyalitzat l'estat del ferm i per tant perquè la gent doncs, sigui conscient que no pot córrer a més de 20 per hora, però això té res a veure amb la reparació de carrers que hem anat fent, que fem i que continuem fent perquè al capítol 2 hi ha una partida de conservació de via pública que, entre altres coses, serveix per això. Pel que fa als fanals, aquests 6.000 i escaig d'euros són per la reposició de diversos fanals trencats que tenim al municipi. Pel que fa a les mesures de seguretat viària, són diverses, és una partida que permet doncs, l'adquisició de senyals de trànsit, de miralls, de reductors de velocitat, etc. El carril bici de vianants, l'informo senyor Carrillo que no ho ha de pagar la Generalitat de Catalunya, és a dir, la carretera és de la Generalitat de Catalunya, però si els ajuntaments de Vilanova i Vallromana es poden connectar amb un carril de bicicletes i vianants, el que sí que fa la Generalitat de Catalunya a través dels fons europeus és finançar el 50% de l'obra. Però el projecte executiu no ho paga, ni en el cas d'aquesta carretera ni de cap carretera. L'han d'assumir els ajuntaments o buscar altres vies de finançament. Pel que fa a l'aigua, les canonades d'aigua, són dues partides que en total sumen 258.000 euros, és a dir, més del doble d'aquests 477.000 d'inversions, i precisament són per poder substituir les canonades de fibrociment antigues d'aquí al centre i la Torre Tavernera i, per tant, posar fi a constants avaries i talls de subministrament d'aigua que estem patint. Vostè ha fet una afirmació que és totalment incorrecta, incerta, que és que ha dit que els veïns de Can Corbera estan pagant les obres per pujar al castell. No és cert. Els veïns de Can Corbera estan pagant les obres d'urbanització de Can Corbera, de la seva urbanització. Una de les maneres d'arribar al castell, no l'única, és passant per l'urbanització de Can Corbera, però és evident